Café Barcel, café artesanal de calidad y aroma insuperable. ¿Y qué vas a hacer con la cabeza robótica? Menjar-me el món. Això vol dir que te n'aniràs lluny. Així no de lluny. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant millors condicions de vida i oportunitats perquè els nostres joves vulguin i puguin quedar-se. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Thank you.
Thank you.